Jo soc Pau Fortuño de la Universitat de Barcelona, del grup de recerca FEM, Freshwater Ecology, Hydrology and Management, i soc personal tècnic, però també estic estudiant la tesi doctoral. Els macroinvertebrats aquàtics al final són tots el conjunt d'animals que viuen dintre d'un riu o d'un llac o d'una massa d'aigua que podem veure a simple vista, que no cal fer servir el microscopi per observar-los. Llavors, això és la seva característica principal. L'altra és que són invertebrats. Llavors tenim cucs, tenim sangoneres, tenim planàries, tenim crustacis, tenim bivalps i sobretot tenim tot el conjunt d'insectes. Per exemple, aquesta pedra que té algues i és bastant grossa, la intentarem aixecar per veure que hi viu i intentarem netejar-la bé per recollir la màxima diversitat possible de tots aquests invertebrats que viuen al riu. És que aquí hi ha un munt de coses movent-se. Aquests macroinvertebrats fan diferents funcions en els rius. Hi ha uns que s'encarreguen de filtrar tota la matèria, diguem, particulada que baixa en suspensió, són els filtradors, altres que s'encarreguen, per exemple, de descomposar la fullaraca que cau cada tardor en els rius i eviten així que els rius s'embussin de fulles, altres se n'encarreguen de menjar-se altres invertebrats o altres invertebrats encara més petits que els macroinvertebrats, altres se n'encarreguen de raspar aquelles algues que creixen a damunt de les pedres i que són bàsicament les que ens fan relliscar quan entrem en un riu i altres se n'encarreguen de simplement anar buscant el material que hi ha per allà en el sediment i que poden aprofitar. Els macroinvertebrats els considerem indicadors de qualitat de l'aigua perquè juntament amb altres organismes, com poden ser les diatomees, els peixos, els macròfits, ens permeten saber quina és la qualitat biològica de l'aigua i per tant saber si el nostre riu està en molt bona qualitat o està en molt mala qualitat. Això serà la nostra mostra. Ara la separarem per veure si hi ha alguna coseta interessant. I aquest és un dels que estava buscant. Aquest és com el límit entre si aquest no hi és, això es diu un hidropsique, és un tricòpter, de l'ordre dels tricòpters, és un insecte, això és la seva larva. I si aquest no hi és, el riu té greus problemes, és com el que marca que un riu encara estigui mig bé. Fem un seguiment cada any, 2 cops a l'any, a la primavera, que és les condicions hidràuliques són òptimes, és una època de cabals alts i per tant podem esperar que hi hagi una major diversitat i unes condicions millors per als organismes, per a aquests macroinvertebrats, i un altre estudi a l'estiu, normalment agost, setembre, quan tindrem unes condicions, normalment als rius mediterranis, més complicades per a aquests organismes, menys aigua, menys oxigen, i així tenim una mica la visió de com tenim els rius en aquestes dues èpoques. Sí que estem analitzant ara aviam si els patrons de distribució de les famílies de macroinvertebrats estan canviant, en el sentit de que, per exemple, famílies que sabem que són molt sensibles a la temperatura, potser abans estaven més distribuïdes àmpliament en aquestes conques i ara cada cop, o sigui, no vol dir que hagin desaparegut, però ara cada cop potser estan més restringides. En canvi, altres famílies, com per exemple l'escorpí d'aigua, que tothom pot conèixer, doncs són famílies que cada cop ens les trobem de manera més freqüent i fins i tot apareixen en llocs que mai les havíem vist. I són famílies que són molt tolerants a les altes temperatures, són més de zones més càlides. Llavors, intuïm que aquestes famílies s'estan expandint. Sí que hem notat que hi ha bastanta relació entre els anys secs i els anys humits, amb el tipus de macroinvertebrats que hi ha i la diversitat.